ho hem de fer, Per tant, la darrera lectura és el Rovelló. I per presentar aquest llibre, jo utilitzaré unes paraules del propi Josep Vallverdú, que diu: el personatge de Rovelló va néixer com una idea rodona, sobtada, una mena d'il·luminació. De petit, jo havia conviscut amb gossos a cases de parents. El 1968, feia poc que vivia a Puiggròs, a les Garrigues. No tenia gos encara, i se'm va córrer construir un cadell tipus, que fos l'essència de l'espècie. He contat, diu això, moltes vegades del com vaig escriure el Rovelló, que el va escriure a la tarda, amb una màquina portable, dins d'una barraca de canyes molt sumària, entre els ametllers continguts a casa nostra. Acabat ell ho acabarà de detallar. Afegir que el Folchi Torres va ser, que el Rovelló va ser Premi Folchi Torres a l'any 68. I ja ho sabeu, ha estat traduït a moltíssimes llengües. Ha estat... El Rovelló sortia fuat. La noia, aleshores va adonar-se del que havia fet. Havia deixat escapar el gos millor que tenia. Es dugué les mans al cap, desolada. L'home gros tenia els ulls enterbolits. En adonar-se, gairebé perquè va topar-hi, de la noia i veure que el gos havia fugit, va cridar: per què l'has deslligat? Perquè ja no el pogués haver, oi? Doncs té! I va bufetejar la noia. El Rovelló va parar la seva cursa i tombar el cap. En veure que l'home pagava la noieta, feu un gruny i retornà a tota velocitat. El Rovelló era un gran saltador, de molta potència. Amb un bot es llançà al coll de l'home, plantat damunt de la seva esquena. El gegant li donà un cop de puny a les costelles i se'l feu caure de sobre. El Rovelló li saltà el puny de la mà i clavà queixalada. Encara el mossegà 2 o 3 vegades més i rebé 2 o 3 cops de puny més. L'home es donà sense voler un cop a la cama amb les escales del furgó i caigué a terra, gemegant. La noia s'havia tancat amb pany i clau dins el furgó. Els altres gossets, des del seu revolc, lladraven furiosament. El Rovelló remenava la cua satisfet i cansat. Aleshores va veure arribar pel camí l'inconfusible fanal del domador que tornava amb els noiets feta ja la gestió al poble. El Rovelló havia complert la seva missió. Havia defensat la noia i ara dubtà, només un moment, què faria? Si es quedava allí, l'home dels gossos el premiaria amb un bon sopar i uns terrossos de sucre, però el tornarien a lligar. I encara que no el lliguessin, sempre hauria de fer aquella vida, ficat dins del furgó, fent tombarelles per les fires, sense poder anar al bosc ni buscar bolets, ni córrer per les muntanyes. No s'hi pensà gaire. Emparat en la fosca de la nit, emprengué el camí de la serra i s'allunyà del poble. Ara sí que tenia les potes més potents que cap gos hagi tingut mai. Acostumat a saltar, a fer-hi pressió, s'hi sentia segur. No hi hauria perills prou forts per a ell. No hi hauria distàncies. On era, però, el mas? No sabia si el trobaria, però el buscaria. Una sola idea el guiava: retrobar les persones que l'estimaven, els indrets coneguts, els animals que li havien fet companyia, el Llisot, l'arròs, els avis del mas, la Sandra, el mullat. Com més se'n recordava, més de pressa corria muntanya enllà. Semblava com una mera de vent, com un llampec, com un estel afuat. Tenia tota la força dintre i tot el món al davant. Vaig fer una barraca de canya,
una mica Rodin Soniaga, i vaig endur-me un tocom de metller serrat, i allí posava una màquina petita, una Hermes d'aquestes portàtils, i anava escrivint, i llavors eren màquines d'escriure. I ho vaig fer amb quartilles apaisades, com un padró, escrivia així, padró, i he aprofitat que hi havia a l'altra banda, o sigui que a l'altra banda hi ha factures, hi ha cartes i coses així. Aquesta preciosa edició la té Josep Maria Eloi, el meu biògraf a Manresa, que amb un estoig molt ben posat. És una cosa que pel temps hi quadra, doncs diré això i no ho veuré. Bé, el Rovelló ha passat una cosa, el Rovelló. Són tan bèsties els que l'han fet llegir, que a mi em cansa una mica. Si ara fos un gos de la tindria per bé, però esclar, estic molt content. Hi havia una mestra al Pla de Santa Maria que cada any m'anunciava per telèfon que tornava a fer llegir el Rovelló. Però si m'he de llegir-la perquè això és una trampa. Creieu amb la facilitat de saber fer llegir. Una obra només, hi ha moltes altres obres meves, escolta, finalment va agafar el fill de la Pluja d'Or i també